amb la col·laboració de Nova Llibres. I estem ja en l'última part del nostre programa de Som Comarca dedicat a Aldaia. Hem parlat en la primera part de Jorge Mistral, l'actor aldayer, i ara ens acompanya Alberto Jiménez, gestor de l'Escola Municipal de Teatre d'Aldaia. Benvingut. Hola, què tal? Gràcies. Pues seguim parlant d'actors i de talents i d'una escola molt prolífica com és l'Escola Municipal de Teatre d'Aldaia. Deien així noms com Juli Disla, Iris Lezcano, o sense anar més junts, Roberto Hoyo, que ens va visitar la setmana passada. Així que, Alberto. Sí, doncs l'escola enguany complís 35 anys, és 35 aniversari, són molts anys per a una escola municipal. Crec que està l'Escola de Teatre de Silla i la nostra, hi ha moltes més i molt bones, però les més antigues crec que serien la de Silla i la nostra. I sí, sense ser un poc l'objectiu d'una escola municipal, la professionalitat dels alumnes, però s'ha donat així. La gent comença com una activitat extraescolar per a jugar, per a desconnectar, i de sobte veus que és el que t'agrada fer i vols dedicar-te a això. I així ha passat en molts alumnes, com els que has comentat. Roberto crec que és un dels últims que a més enguany ha guanyat el Premi al millor actor de la Comunitat Valenciana, que és un reconeixement molt important i està currant moltíssim i ens alegrem. I sí, com has dit, Iris, que a més és la meva cosina, són cosins germans, començaren junts i vam estudiar junts a l'Escola d'Art Dramàtic de València. I molts més que potser no tenen el nom. Que tal vegada més puguen sonar a... Clar, però molts més que es guanyen la vida del teatre, que és molt difícil. L'escola, si no m'equivoque, a partir dels 6 anys, hi ha grups ja, perquè conta'ns una miqueta, que estigui interessat en apuntar-se, perquè també el TAMA és molt important, referent a la comarca, també com a impulsor de les actuacions de l'escola municipal. Jo crec que és molt bonic que anem un poc de la mà a l'Escola Municipal de Teatre i el TAMA o la programació del TAMA, que és important que els alumnes puguen anar cada cap de setmana a un teatre on hi ha una programació molt bona, perquè és així. I sí, a l'escola tenim 5 grups enguany, sempre, que són l'Escoleta, que seria primer i segon de primària, la Canalla, que seria tercer i quart, després 5è, 6è i primer de l'ESO seria la Colla, i els 2 grups de formació, ja que seria adolescents i ja formació 2 a partir dels 16 i ja fins a l'edat que vulgui la gent. Correcte. Ens comentava Roberto a la seva entrevista que un dels trets que havia tret a destacar en les seues interpretacions tant en Lázaro com en Handler era la improvisació, i que segurament molt dels bagatge que havia tret de la improvisació havia sigut gràcies a l'escola d'improvisació, a la Lliga d'Improvisació d'Aldaia, que porta... Quants anys porteu celebrant la Lliga? Organitzant la Improu com a associació pot ser 15 anys, una cosa així, però la Lliga va començar poquet després de l'escola, sí. L'escola té 35 anys, potser la Lliga ara té 32, 33, més de 30 segur. I sí, és que tu li parles a la gent de l'Escola de Teatre d'Aldaia i sempre penses també en improvisació, més enllà de que tu estàs en l'escola i no participes en la Lliga o no jugues la Lliga, però sempre treballem, partim molt de la improvisació i la improvisació és molt important per a nosaltres. Una iniciativa molt xula, la veritat, que per a qui no hagi tingut ocasió animem, ara mateixa estem en cada divendres a les 10:30 de la nit, els nous talents són els protagonistes, i els dissabtes de vesprada a les 7 al Teatre del Mercat també podeu gaudir. També a Quart de Poblet hi ha una lliga que enguany malauradament per el Covid s'ha suspès. De moment Aldaia han continuat apostant, cultura segura, i ja ho sabem que mascareta de seguretat, distància, estem en un teatre, però en aquest sentit molt xula, i cada cap de setmana poden gaudir del talent dels actors i actrius de l'escola. És impressionant en Aldaia que el primer partit va ser el partit inaugural i com un poc de presentació per a la Lliga, i sense apenas fer publicitat i sense apenas promoció es va quedar gent fora ja el primer dia. Són 216 butaques, crec,
i Sí, sí. no, Sempre passa, que és sempre plena, passa sempre, que- però dius, el primer partit, que encara no... ja estava ple i això és... I la gent pel carrer te pregunta, si veu, quan començaste enguany? A més, un any sense lliga l'any passat, i la gent tenia moltes ganes, moltes. Tenen ganes. És cert que sempre volen les entrades per a estar en esta lliga d'improvisació que viurà la seva gran final el 12 de març al Tama. Sí, la gran final que... Bueno, una gran festa. Clar, té el nom i sempre ho comentem, perquè sí que va començar sent la final entre els dos equips amb millor puntuació de la Lliga, però no ens agradava. El format de Lliga com a partit funciona molt bé en el Teatre del Mercat, però el Tama, al ser tan gran, no terminava de... I ens inventarem un poquet este format dels 4 equips improvisant junts, una banda de música en directe i una festa final. Sí, sí. Una gran festa en la que segur estem ahí per a contar-ho, i conta'ns un poquet, perquè has dit precisament del tema de la Lliga, dels punts, la dinàmica, no? De com funciona la Lliga per a qui no la conega, el tema del públic, no? L'important que és el públic, que també participa molt activament. I tant, sí, la Lliga d'improvisació, el match d'improvisació és sempre diguem que és un poquet... és esport i és teatre, no? És un poc les dues coses, perquè té el format d'esport, són 2 equips amb el seu color d'equip, en les seues banquetes, hi ha un àrbit amb el seu xiulet, amb tot, i l'única cosa és que juguen a improvisar, no? I el públic té unes targetes dels colors dels equips i vota quina improvisació és la que més les ha agradat, i hi ha una puntuació i al final hi ha un equip que guanya i un altre que... Encara que sempre diem, i és molt important, que nosaltres no juguem un equip contra l'altre, no? Sinó juguem amb l'altre per a l'espectacle, per al públic. Correcte. Sí, pues no res, Alberto, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres, i des d'ací animar-vos a que aneu a gaudir de la Lliga d'Improvisació, que de segur s'ho aneu a passar bé, que esteu molt atents perquè les entrades sempre volen, però teniu una oportunitat cada cap de setmana, cada divendres i cada dissabte al Teatre del Mercat. Doncs sí, i moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i fins la pròxima. Doncs fins la pròxima. Vinga, gràcies. Amb la col·laboració de Nova Llibres.